croquetes! I a més n'hi ha dues! No pensis el que no és tu ara. No te les penso donar, les croquetes. No dius que estàs a punt de rebentar? Si està de tan mal humor és per culpa de la desnutrició. Però té la Nia, que li donarà un cop de mà. Els banys del contacte directe i el final de la pluja. Molt bé, doncs fins després. Sí. Ves en compte, Mayuko. Sí. Què caram li deu passar a la Mayuko? No ho sé. Últimament se la veu molt desanimada. Moltes gràcies. Carchie, cuina occidental. Ei, és la Mayuko. Bon dia. Bon dia. Bon dia, Mayuko. Ah, hola, bon dia. Tingui. Oh, moltes gràcies. A veure si ha passat alguna cosa pel món. Para, mira a veure la sort d'avui. Espera't un moment, Xie. El diari el llegeix el pare, primer. Oh? Adéu, Mayuko. Avui tornarem a jugar a videojocs, Avui està diferent, la Mayuko. Ah? Mira la sort que tindré avui, pare. Sí, espera't un moment. A veure on és la sort dels nascuts al maig. Tens un parent que sempre et dona mal de caps i avui també li hauràs de treure les castanyes del foc. Quina animalada, quina manera de ficar la pota, Xie? Si l'encerten del tot, pare. Sí, vols dir? Bon dia, àvia. Bon dia. Nia? Va, tant és. Bon dia, senyor Yoshiaka. Que vas a l'acadèmia avui? Sí. Seria millor que agafessis un paraigua. Deien que potser farà alguna tamborinada avui. Sí? Plourà? No ho sé pas si plourà. Ei, Chigasaki. Ets tu, Genzo. Perdona,
que potser anaves a l'acadèmia. Sí. D'això, Chigasaki. Avui no cal que hi vagi. Tenim vacances. Vacances? Sí. No ho sabia, que les acadèmies també fessin vacances. Bé, és que, mira... Escolta, t'he tornat a portar arròs. Que el vols? Sí, però em sap greu que sempre me'n regalis. No passa res. De debò? Doncs moltes... Ajuda'm! No puc treure les mans! Moltes gràcies. De res. Ei, Genzo. Tinc infusió d'ordi torrat, si en vols. Ah, sí, m'agrada moltíssim. Però quina passada, aquest forat. Així corre més l'aire dins de l'habitació. El va fer la Nia. Aquesta Nia... No trobes que és una noia realment curiosa? El que passa és que sempre fa les coses sense pensar. I no està bé? És una noia molt lliure. Molt lliure? I tant. Estàs de broma? Tu saps els problemes que tinc amb aquesta cap de trons que se m'ha ficat a casa i que sempre fa el que li dóna la gana? Però l'altre dia la Nia em va dir unes coses molt estranyes, no gens típiques d'ella. Deia que sentia unes veus que no sabia d'on venien. Unes veus? Potser li va semblar, o potser de la manera que és ella, potser m'ho va deixar anar i no hi va tornar a pensar més. Unes veus? I quan vols que et doni per això? Et pots quedar aquests tresors per la mòdica quantitat de 800 iens. És una oportunitat única que no es pot deixar escapar. Mira, te'n puc donar 5 iens. 5 iens? Però què t'has cregut? Que potser et penses que em deixaré prendre el pèl d'aquesta manera? Si no et va bé, emporta-t'ho. No, dóna'm 500 iens. Què vols que em faci jo d'aquests trastos que no serveixen per res? Au, ja pots marxar. Molt bé, doncs espera. Aniré a buscar coses encara més increïbles i ja ho veurem qui riu l'últim. Ei, extraterrestre sense antena! Què? Tu també em vols discriminar, vell garrepa? La coneixes, la terra guanyada al mar que hi ha al darrere de la tanca? Quina tanca? Anant cap al mar, hi ha una tanca molt alta mig camí que deus haver vist. Es veu que als terrenys que hi ha dins de la tanca s'hi troben coses molt poc corrents. Coses molt poc corrents? Com que està prohibit entrar-hi, ningú no s'hi acosta mai. Escolta'm bé. Si trobes alguna cosa interessant i me la portes, estic disposat a pagar-te'n un bon preu. Ho dius de debò? Hi vaig ara mateix! Oh, sí que es posa a ploure. Molt bé, doncs ja... Què? Ja te'n vas? Què passa? Chigasaki, o sigui que encara fas servir aquest rellotge. Encara? Dius? Era el rellotge del teu pare, oi, Chigasaki? Com és que ho saps tu, això? No res. Me'n vaig.